Avui tenim amb nosaltres el Joan Alsina, director de la Coral Estel de Gironella, i una representació dels membres de la Coral per parlar-nos d'aquest nou espectacle que estan preparant i que ja el tenen molt a punt, titulat Les Bruixes de Gironella. Benvingut, Joan. Gràcies. Benvingut als membres de la Coral. La Coral Estel fa molt temps que aneu preparant gairebé un espectacle per any, això em sembla, no? Diria que havíeu començat amb La capa de Josep, El rei Lleó, Els miserables, segur que me'n deixo molts, parlo dels que jo he vist, però com va això? Cada any us plantegeu de fer un espectacle? Sí, sí, la idea pràcticament és fer, seria un musical gran, entre cometes, cada dos anys, que estàs parlant això dels sí, sí. miserables, del rei Lleó, de Maricel, vam fer també, Josep i la capa de colors, l'últim que vam fer va ser La família Adams, que era també així com de tipus gòtic sí. sobre la pel·lícula. I entremig, l'any que no fem musical gran, fem un com més de música temàtica, que seria un musical de música irlandesa, un de música medieval, un de música... L'últim que vam fer l'any passat va ser de havaneres i música cubana. De Gironella a l'Havana, era? Això, de Gironella a l'Havana. Intentem fer un espectacle cada any, però un musical, per dir-ho així, gran, cada any no ens dona. No ens dona per capacitat, perquè té molta complexitat, el tema de l'escena, la part teatral complica molt les coses, també. Clar. I doncs fem un any que fem cançons, per dir-ho així, pràcticament en partitura, i l'altre any fem cançons així, més representades. I és un format molt autònom aquest que feu. És a dir, allò de que entre tots ho feu tot. Vestuari, decorats, arranjaments... Sí, sí, la idea és aquesta, que entre els components de la Coral puguem fer-ho tot, puguem fer això que deies, no? El vestuari, doncs hi ha una comissió de vestuari que se'n cuida de buscar tots els vestits doncs, que tenim. Molt en aquest cas, doncs, el vestit del Batlle, seria el Batlle de Gironella. Aquí tenim una de les suposades bruixes, que si no en veieu va tot emmascarada, el vestit de l'època, estem parlant de 1620 més o menys, el vestit de la seva filla, la Lluna, doncs també de l'època. Llavors, a part d'això, doncs, tema maquillatge, tema perruqueria, tema els poemes, per exemple, quan vam fer aquest guió, que en aquest cas és un guió original, doncs també hi ha una comissió, un grup de poetes de la Coral que els agrada escriure poesia, i doncs llavors vam fer com un guió i a partir d'aquí vam anar escrivint els poemes que havien de, després van ser les cançons, que també ens ho fem fer nosaltres. Sí, que, sí, bueno, sí. Una mica sí que ens ho fem entre tots. Entre tots ho fem tot, això és fantàstic, això està molt bé. I però d'on va sortir la idea d'agafar aquest tema, les bruixes de Gironella? El tema de les bruixes de Gironella, jo havia llegit un article del Busquets, del Josep Busquets, que és un historiador de Gironella, ja fa uns anys que es va morir, i que ell havia fet un article a l'Arol i al Vilatà de l'època, també, parlant de que hi havia hagut un cas de bruixes a Gironella. Sempre hem conegut més aquí a la comarca o quarta veïna les bruixes de Sant Feliu Sasserra, les de Prats, les de bueno, la Vall Vidrera, també n'hi havia hagut, de diferents llocs, no? Però aquí a Gironella no estava massa clar si n'hi havien, i doncs, arrel d'haver llegit aquest article i de parlar amb el Josep Sánchez, també un historiador ara de Gironella, també, que em va dir, sí, sí, hi ha aquests papers a l'Ajuntament que demostren, o sigui, que diuen que hi va haver un procés de bruixes d'aquest any, amb els noms de les bruixes, amb què els hi va passar, que les van turmentar, els turments, diguem, les tortures, per dir-ho així, es diria ara, i doncs, bueno, que es va pagar, que hi va haver unes votacions dels consells de Gironella, d'Olvan i de la Baronia Alta, perquè estem parlant no estem parlant exactament només de Gironella. De la Baronia de Gironella. Això, estem parlant d'aquells moments era la Baronia de Gironella i que estava composada del poble de Gironella, d'Olvan, i el que es deia la Baronia Alta, que era Cercs, Pedret, Lavaells, Peguera, La Quart, La Portella, o sigui, era un terme molt, molt gran, tot el que era la Baronia. La Baronia Alta es va abstenir, no van voler participar en això, en canvi, la majoria de ciutadans, veïns d'aquestes dones que vivien en aquell moment a Gironella, doncs van considerar que hi havia prou indicis com per obrir un procés contra elles, i es van a parlar amb el jutge de Berga perquè s'obrís, es va pagar, està datat això, que es va obrir aquest procés contra elles, contra aquestes 9 persones de Gironella i el barri. Molt bé, i amb tot aquest fonament històric, tu vas crear un guió, una història de
com una novel·la històrica, no? Que és un fonament històric, però és una ficció. Que era xulo que la gent de Gironella ho sapigués, perquè jo, que soc tota la vida de Gironella, doncs no ho sabia, o m'hi sentia parlar, però no... no... Jo vaig pensar que poder a la gent de Gironella li faria gràcia saber que també hi havia hagut aquest cas, doncs fer-los com un homenatge a aquestes persones que els va tocar el rebre, entre cometes, sense cap culpa, per dir-ho així, perquè si us hi fixeu, doncs no... eren persones, bueno, potser una mica especials, perquè normalment, això l'article del Busquets ho explica molt bé, que clar, normalment no s'acusava de bruixa la filla de l'alcalde o la filla del propietari més ric del poble. Normalment la que li tocava ser bruixa era la carbonera, en aquest cas. Ja es veu que porta la cara ben emmascarada del carbó. Sí, treballava durant tota la setmana al bosc fent carbó vegetal, que encara no fa gaire es feia això de fer carbó vegetal. I llavors, quan tornava al poble, arribava negre de dalt a baix i això, doncs, clar, la gent se la mirava una mica així de gairell, per dir així, no? Un altre cas, doncs, podia ser una immigrant, que també cada vegada passa l'estigma dels immigrants, que sempre se'ls mirem una mica així, doncs, en aquell moment hi havia immigració francesa que venien a la barema del Berguedà. Al Berguedà hi havia camps de vinya, en aquell moment encara hi havia vinya aquí, i una de les bruixes que està citada, que va ser declarada bruixa, és la Gascona, que és com es deia en aquell moment els francesos, o franceses que venien aquí, se'ls deia Gascons. Ni que no fossin de la Gascunya, però se'ls deia, tots se'ls deia Gascons. Tots eren Gascons. Sí, en un altre cas hi ha una, per exemple, que està casada amb un jueu convers, doncs la seva dona també, clar, perillava que no fos normal, entre cometes, doncs també va ser una de les que li va donar. En aquest cas, doncs mira, coses així. Molt bé. I per tant, quin atractiu aportarà el tema de les bruixes? O sigui, què voleu reivindicar una mica amb les bruixes en aquest musical? Jo, en aquest cas, crec que són com tres potes. Conèixer una mica millor la història de Gironella, la història de que hi havia un batlle que no és el que seria actualment l'alcalde, doncs, que és el com funcionava l'Ajuntament en aquell moment, que hi havia unes lleis diferents que regien el poble, que no es podien treure els porcs depèn de quina estona, només es podien treure el dematí i no gaire estona, o no es podien tirar les aigües brutes o sé quantos. Són coses molt curioses, que està tot datat a l'Ajuntament, i que jo penso que és xulo que la gent pugui saber com funcionava, el tema de que hi havia una muralla que donava al voltant de tot el poble vell, del poble vell de Gironella, una muralla tancada, que al vespre quedava tancat, o sigui, no, tothom que fos del poble havia de quedar dins del poble. Els que fossin a fora ja no entraven i quedaven ja com molt... Aquesta, la part històrica, jo crec que és maco que la gent pugui venir al musical i ho pugui entendre, no? I fer-se una mica la idea de com era això. L'altra pota seria el tema de reivindicar el que serien ara les medicines alternatives. O dignificar-ho, o dir que moltes d'aquestes dones se les va processar per això. En aquell moment a Gironella no hi havia metge, i llavors doncs, bueno, havien d'activar de la remeiera en aquell moment, que potser sabia fer aigües de no sé quantos. Sí, coneixien dones, les herbes del bosc per aplicar remeis, per fer remeis. Havien fer remeis casolans, si vols dir, però com que ho coneixien bé, si havien pelat els dits, llavors la gent hi confiava en elles. I realment doncs, és on fer com justícia aquestes dones que pel fet de ser com van ser i d'ajudar la gent, doncs els hi va tocar rebre un altre cantó. I per un altre, el tema de la, que això encara durà fins ara, diguem, no? El tema de la natura com a font de decoració, que això surt en diversos moments, no? Elles es troben al bosc per parlar de les herbes, de com... I això encara actualment encara hi és. Si hi ha molta gent que segurament aneu a l'arborista a fer a buscar aigua de camilla, de timó, de queixalera per no sé què... I això va lligat, o sigui, el tema de la curació per herbes, també a la curació per altres, pel tema més com suggestiu, per dir-ho així, no? Tot el tema dels sants, de la... Curacions, de tenir, no? Curacions, per imposició de mans, o sigui, ara, per exemple, segurament potser alguns dels que escolteu heu fet reiki, o heu sentit parlar del reiki, que és imposició de mans, que hi ha com una energia que pot curar,
doncs això fa molts anys que està inventat, els curanderos d'abans, doncs tota la vida. Ho feien, segurament ho feien, molts diuen, jo he anat un cop al curandero també, que sí, també no fas dir que no, doncs que ho fan, segons com tenen unes imatges allà religioses, tenen un sant amb el que ells confien, o una creu, diguem, de Crist, no? Que és el que els dona la força per curar. Ells diuen, no, jo no curo, és Déu, és Crist que m'ajuda i em dona la força per curar. I tu s'ho has curat? Sí, doncs collonut. Trobo que és una cosa que ara potser, si fos en aquest moment, els penjarien per bruixots o per bruixes, en aquests, sí, és que sí. Heu dit. I és una cosa que, no sé, està bé de parlar-ho i veure que tampoc hem avançat en algunes coses i en algunes altres potser no tant encara, no? Sí, sí, sí. Molt bé, doncs ja ens has explicat que els textos de les cançons ha estat un col·lectiu de poetes de la mateixa coral i sobre aquests textos tu has fet la música original d'aquestes cançons. Sí, sí, perquè clar, ens vam trobar que quan vam fer, per exemple, no sé, Els Miserables, El Rei Lleó, doncs és un musical que ja està fet, ja és una història que funciona per si sola, que s'ha representat a Broadway, o sigui, diguem-ne, és un musical tot el món. I Les Bruixes de Gironella, doncs, és una història que ens l'hem inventat nosaltres sobre fets reals, o sigui, hem fet una... S'hauria de dir inspirat en fets reals, eh? Parlant amb el Sánchez, amb el Josep Sánchez, de l'historiador que ens ha aconsellat, hi ha algunes coses que em diu, home, això, home, eh? I clar, les històries de que un està casat amb un altre, segons com, doncs ho hem novel·lat una mica, no? I ho hem fet... Però la base històrica, diguem, els fets són reals. Són reals. Eh? Els personatges que surten també són reals. I llavors, doncs, sobre aquesta història, clar, es havia de fer, nosaltres volíem fer un musical, no? Doncs, per tant, es havia de fer una música, i llavors vam dir, doncs, bueno, ens l'hem d'inventar i ens hi vam posar a fer la música, primer vam fer les cançons, les lletres, aquest col·lectiu dels 10 poetes, i després, doncs, concretament jo vaig ser el que vaig aprofitar l'època de la pandèmia, l'època del... que estàvem confinats, eh? I vam començar a parlar amb la Neus, per exemple, que també va ser la de les que va fer poesies sobre això, i ens les passàvem per WhatsApp. Va, una cançó que expliqui això, doncs que el moliner, que és un dels protagonistes, és amb la seva dona i amb la seva filla, són a casa, són allà al molí, i estan, doncs, això, molint el blat i trobant a faltar la seva mare, que és a la presó, i l'han posat a la presó, no? Doncs va, doncs escrivíem aquesta cançó, i llavors jo al matí, com que no sabia què fer, durant els dies de la pandèmia, doncs mira, em deixia la cançó, agafava la guitarra i va, pim, pam, i vas escrivint les melodies. Vas component. I després doncs hem anat instrumentant, al final hi ha 8 músics que ens acompanyaran per posar la música d'acompanyament. Músics en directe, sí, com sempre. Sí, sí, com sempre, sí. Trobo que és quasi bé, és obligat ser els músics en directe. Val dir que aquí hem intentat posar música, o sigui, instruments que reflectin o que reflecteixin el moment de l'època. Estem parlant de segle XVII, per tant és època barroca, sí. I llavors doncs, hi entrarà la flauta, hi entrarà el violí, hi entrarà l'acordió diatònic, perquè volem que sigui, o en aquest cas era una opció meva, no? Que fos música entre popular i antiga, per dir-ho així, no? Però tampoc havia de ser música de la cort. No? Hem sentit a vegades músiques del segle XVII, sí, o del barroc, a vegades sentim l'acord de Barcelona o l'acord de París, i llavors és una música molt, molt refinada, doncs aquí jo crec que havia de ser més popular, per tant l'acordió diatònic ja m'hi entrava molt bé, la flauta, el violí, i llavors en altres moments també hi ha altres instruments, el sacabutx, que en aquest moment no tenim sacabutx, és el trombó, però vull dir, volia que sonés a segle XVII, o sigui no hi ha piano, ha de ser com música molt com de la terra, no? De la terra, sí. Molt bé, molt bé. I aquestes cançons, o sigui, no només veurem cançons corals, també hi haurà solistes. Sí, sí, sí. Aquesta, el tema dels solistes, és tota la sèrie de personatges que hi ha, que són una trentena de personatges diferents, que a Les Bruixes només ja són 9, i llavors hi ha tot l'estat major per exemple, el Batlle. El Batlle, els cònsols de Gironella, que en aquell moment l'alcalde es deia cònsol, perquè era el consell, era el que governava el consell, hi havia un cònsol, hi havia 2 jurats que l'ajudaven a governar, per tant, ja només aquests ja són 3, hi ha el cònsol d'Olvan, hi ha el cònsol de la Baronia Alta, hi ha el vicari, hi ha el rector de Berga, hi ha el bisbe de Solsona, que també intervé, Això són molts personatges, això són molts solistes, sí, això sí, té sí. molt mèrit, eh? Sí, sí, sí. Té molt mèrit, això. I llavors, doncs clar, això implica que són una trentena de solistes que després aporta la complexitat tècnica, que clar, cadascú ha de portar un micro inalàmbric,
que això aporta una mica de complexitat, però que, bueno, amb l'ajuda de la Maria Caselles, el Berniol, diguem, el Lluís Berniol de Parèntesis, que fa la part tècnica, doncs esperarem que, doncs, que se senti tot molt bé i que la història es pugui entendre perfectament. Exacte, i això volia destacar, la direcció d'escena de la Maria Caselles, una gran professional de casa nostra. Sí, sí, la Maria, que ja fa molts anys que treballem junts, també ha fet moltes coses amb la Polifònica. I jo crec que és una noia, bueno, que val molt, o sigui, sap molt el que podem donar, sap que ens coneix molt bé, no som professionals, la Coral de Gironella, som de casa, eh? Som, sí, amateurs, per dir-ho així, hi posem tota la fe, però no som professionals, i llavors ella sap treure molt bé el que pot del tipus de gent que som, no? I llavors intenta, doncs, buscar les coreografies, ella és el que ha fet també els moviments escènics, les entrades, els grups, aquest grup ara va cap aquí, va cap allà, ara fem una coreografia, que és un musical al final, no? Vull dir que al final, doncs, en algun moment, doncs, fem coreografies, uns ballen, els altres, que també aporta, doncs, vistositat. Jo crec que la idea també és que la gent vingui a veure el musical i vingui a passar-s'ho bé. O sigui, la història és la història, és la història que és, una història de bruixes, no? Les bruixes en aquell moment s'ho van passant malament, no desvetllarem com acaba, però jo crec que la gent ha de venir a passar-s'ho bé a una història del poble, de la comarca, que es podria estendre al banc també, a Sant Feliu Sasserra, però que s'ho passarà bé, hi ha trossos divertits, trossos no tant, però vull dir que és per totes les edats i és original. Els musicals són això, eh? Si les coses diu que a vegades si es fan amb música no són tan greus com podrien ser. I ja que dius això, doncs, quins dies són en quins dies podrem veure l'espectacle? Sí, l'espectacle vam pensar que fent el 4 dies donava perquè la gent es pogués veure. Fem el dia 11, 12, i 18 i 19 de novembre. Són dos caps de setmana, dissabte i diumenge, cada dia a les 7 de la tarda. A Gironella, al Blat. Al local del Blat. Al local del Blat, sí. I si algú vol comprar entrades anticipades? Sí. Perquè suposo que és aconsellable anticipar-se i no arriscar-se a arribar allà i que no tinguis entrades. Sí, sí, perquè ara han reduït una mica l'aforament també del Blat per temes de seguretat, bueno, que vinguin a ser les cadires que toquen, temes d'aquests com administratius, i hi ha una mica menys d'aforament. Tothom còmode, molt còmode, perquè les cadires són molt còmodes, però han reduït una mica l'aforament, jo crec que hi acabarà per tothom, però si algú vol agafar les anticipades, es poden entrar a partir del dilluns 23, ja estaran a la venda per Entradium, entradium.com o culturitza't.cat, també és la mateixa que es redirecciona, i des d'allà es poden treure les entrades, i el que les vulgui treure físicament també sortiran el dia 23 al Guinó, al Cal Guinó, a la llibreria Guinó de Gironella. Sí, sí. Tot és el preu de 15 euros, és també pel tema tecnològic. El tema tecnològic ens ha fet com a pujar una mica el preu, solíem fer 12 euros, però és que amb tants micros, només amb els micros que valen, ja valen, no sé, estem parlant de com 4 o 5.000 euros de només de micros i de tema tecnològic. I llavors, doncs, a vegades dius, hòstia, la gent ho trobarà car, però és que si no, no sé, hem de mirar de cobrir gastos, com a mínim, saps què vull dir? Sí. I llavors, doncs, bueno, va semblar que 15 euros era un preu, doncs, que a vegades els paguem per qualsevol cosa, doncs jo crec que la gent... Segur que valdrà molt la pena. Segur que estaran molt ben pagats, i tant que sí. I tant que sí. Bé, ara, si us sembla bé, donem la veu a alguns dels personatges que tenim aquí. Bé, la Neus és una de les bruixes. Quin és el teu personatge? Bé, doncs jo sóc la Carbonera, Pal, doncs que com deia abans el Joan, diguem que em passo la setmana, doncs, al bosc, als boscos del voltant de Gironella, fent carbó, recollint herbes per fer remeis, per fer, no sé, un oli de cop, per fer una mica de pega per guarir les bèsties que tothom té a casa, no? I aquesta idea, doncs, de viure, no?, a la natura, en comunió a la natura, de conèixer-la bé, no?, i de ser, doncs, trementinaire, si ens atrevim una mica a parlar-ne, i doncs això, de poder oferir, doncs, a tothom aquesta ajuda, aquest coneixement que tens, doncs, perquè puguin, doncs, estar millor, no?, al final, que és el que tothom busca, d'estar bé i de trobar-se bé i el benestar, no? Molt bé. Entenc que ja fa bastant temps que esteu treballant amb aquest musical. Sí, de fet, bueno, tal com deia també, no, el Joan, que ja ell va començar, doncs, a escriure, musicar tot per la pandèmia. Per tant, estem parlant del 2020. Estem parlant de 3 anys. 3 anys, eh? 3 anys. Que fins i tot, aquí valgui l'anècdota, que havíem arribat a fer assajos per WhatsApp.
Vull dir, vam fer assajos per Zoom o per Meet, ja no sé, ja no me'n recordo. Sí. Però clar, era molt al principi, la gent no hi estàvem gaire habituats, ho vam provar, però bueno, ens va com costar una mica i vam acabar fent fins i tot assajos per WhatsApp. I ens passàvem àudios i ens els escoltàvem i ens passaven els vídeos de les coreos i bé, bueno, vam començar i bueno, ha anat madurant fins que ara ja ha vist. Sí, però ja aquests darrers mesos suposo que han estat molt més intensos d'assajos, d'assajar l'escena. Sí, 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 de fet, vull dir, ja vam acabar la temporada passada amb tot l'espectacle assajat, fet, muntat, i ara ha sigut tornar a començar al setembre amb la mirada posada ja amb l'estrena i amb els diferents passis per, bueno, doncs, per intentar fer-ho també com puguem, amb tota la nostra il·lusió i bona intenció. Molt bé. Donem la veu a la Berta, ara. Molt bé, i tenim a la Berta, que és un membre jove de la coral. El teu personatge, quin és a l'obra? Clar, jo allà em dic Lluna i sóc la filla del Joan Costanys, que és el moliner, i de Valdaura, que és una de les suposades bruixes. I, a més, durant 2 anys em quedo sense mare perquè, bueno, és una suposada bruixa. I doncs llavors, quan ja fa més d'un any, el meu pare, el Joan Costanys, no sap, vol anar a Barcelona. I jo doncs l'animo a que hi vagi i li dic que ja me'n cuidaré jo. I doncs llavors se'n va a Barcelona a trobar una solució i bueno. I llavors tu et converteixes en aprenenta de remeiera, aprens els remeis? Sí, perquè clar, com que representa que la meva mare és remeiera, doncs llavors també amb tota la colla, diguem-ne, doncs llavors m'ensenyen tots els trucs, tots els remeis, i vaig aprenent, doncs llavors... Molt bé. Per tant, ets com el futur. La successió, sí. D'aquesta nissaga de dones lliures i poderoses, com diu a la publicitat del cartell de l'espectacle. Sí. Molt bé, gràcies. Ara parlarem amb el Batlle. Bé, i aquí tenim en Pasqual, que a l'obra és el Batlle. Clar, hem d'explicar que, ja s'ha dit, que el Batlle no és el mateix que els alcaldes actualment. Era com el representant del baró. El baró era la màxima autoritat, era el propietari de totes aquelles terres. Exactament, doncs, el Batlle què fa en aquesta obra? Doncs el Batlle en aquesta obra, bàsicament, fa això que tu m'estaves comentant, que és fer una mica de transmissió entre el que és el baró, que és el poder, que és l'aristocràcia, és la part alta, i el poble planer. Clar, i llavors el Batlle doncs, té que jugar la seva part amb el que és els cònsols, que són el que ara serien els alcaldes, i llavors, clar, ell juga un paper en principi prou neutral, perquè no ho té tampoc molt clar. És una cosa que està arribant al poble, això de les bruixes, però ell juga un paper prou neutral, en principi. Després tot es belluga una mica. Sí, perquè aquestes dones injustament estaven molt mal vistes, es consideraven dolentes, però ara amb la nostra perspectiva del segle XXI això ho trobaríem bastant fora de lloc, no? Seria una aberració, avui dia seria una aberració. Però, per desgràcia, sí que és veritat que el que ha tingut el poder l'ha volgut mantenir. I llavors, que hi haguessin en aquell moment, on l'home era l'únic que podia fer i desfer, que n'hi haguessin dones que tenen el poder de curar amb els seus remeis, o que tinguessin el poder de que inclús el baró les anés a buscar, doncs això potser n'hi havia alguns poders del poble que no li anava bé. I quan hi ha grans pedregades, grans sequeres o excés de pluja i hi ha tanta superstició, a qui li carreguem el mort? A les bruixes. A les bruixes.
Molt bé, i d'aquí doncs n'ha sortit amb base històrica, amb fonament, amb noms reals que van existir, l'argument i la història de les Bruixes de Gironella. Si voleu veure el musical en directe, doncs ja ho sabeu, 11 i 12 de novembre i 18 i 19 a les 7 de la tarda al local del Blat, amb aquests personatges que ens acompanyen, gràcies per haver vingut, i tots els altres membres de la Coral Estel, acompanyats també amb la petita orquestra que sempre acompanya a la Coral Estel. Doncs gràcies per haver vingut, gràcies també al Joan Alsina, i esperem que us agradi aquest musical de Gironella.